El camp de la Fabra i Coats va acollir l'any 1973 el partit d'homenatge al millor cercatalents de la història del Barça. Aquesta història va passar aquí. Som al Club Natació Sant Andreu, on hi havia el camp de futbol Fabra i Coats, on es va crear i va jugar durant molts anys el Barça Atlètic, el filial del Futbol Club Barcelona. I a més on es va fer un partit amistós de reconeixement a un personatge molt important, Josep Boté, el que va ser el gran caçatalents del Futbol Club Barcelona. Aquest camp és un camp que crea l'empresa Fabra i Coats, la gran empresa de filatures de l'estat espanyol, que en uns terrenys seus decideix crear una zona esportiva on els seus treballadors i treballadores podien venir a jugar, a fer esport, a passar l'estona. Aquí es crearà un gran camp de futbol i un equip de futbol, 4.500 localitats, són un dels introductors del futbol en aquest país, aquestes empreses que tenien capital escocès o anglès. L'any 1965, el Futbol Club Barcelona s'interessa per adquirir aquest equip i el camp de futbol, que a més li servirà per ajuntar-ho amb un altre equip, amb una altra filial, el Condal, que jugava a Sants en aquell moment, i crear el que serà el Barça Atlètic. Durant molts anys, el Barça Atlètic, aquest filial del Futbol Club Barcelona, jugarà aquí els seus partits de tercera divisió, però també de segona, ja que té un desenvolupament molt important, perquè aquí jugaran el que seran les futures estrelles del Futbol Club Barcelona, que arribaran a l'equip a primera divisió. I tot això gràcies, entre d'altres, i sobretot, a Josep Boté, el seu caçatalents. Un caçatalents que havia començat a treballar pel Barcelona l'any 1934, que estarà molts anys treballant amb ells i que a més tindrà un olfacte especial, ja que es creu que més de 100 jugadors van passar per les seves mans, van ser descoberts per ell i per tant van arribar al primer equip. Josep Boté neix a Hospitalet i entra en contacte, era un aficionat del Barcelona des de molt petit, i entra en contacte amb l'equip i comença a treballar com a caçatalent, a més amb un sistema molt especial, perquè no necessàriament trobava els jugadors en camps de futbol. Ell sempre explicava que anava pel carrer i tal com la tocava un nen en el carrer, tal com jugava en el carrer, el convidava a fer una prova i, de fet, el seu olfacte ho va demostrar, que molts d'aquests van acabar triomfant en el Barça. Havien passat persones com Tente Sánchez, com Mir, com Lobo Carrasco. Josep Boté va ser un personatge, com diem, un caçatalents molt important. Havia descobert a Reixac, per exemple, Carles Reixac. De manera que quan es retira prematurament, per qüestió de malaltia, es decideix el club fer-li un homenatge. Un homenatge en el qual hi participaran el 27 d'octubre de 1973, aquí, 80 jugadors del Futbol Club Barcelona. Jugadors importants al llarg de la seva història. Hem de pensar que en aquell moment qui va assistir a aquell partit va poder veure junt a Samitier, a Ramallets, a Kubala i sobretot a la gran estrella del moment, malgrat que no havia jugat encara cap partit, que era Johan Cruyff. Johan Cruyff havia estat fitxat, però encara no havia rebut el transfer per poder jugar. De fet, aquell dia, el dia 27 d'octubre, estava previst que aquí, en aquest camp de futbol del Fabra i Coats, jugués que li servís una mica per agafar ritme, però just aquell dia arriba el transfer que li permetrà el dia següent poder debutar, amb la qual cosa l'aturen, no jugarà el partit, però sí que farà la sacada d'honor. I de fet, les fotografies del moment ens parlen d'aquest moment, del moment en què Josep Boté, Kubala i Cruyff fan la sacada d'honor d'aquest partit. Aquest camp, el Fabra i Coats, va ser el camp oficial de joc d'aquest Barça Atlètic, d'aquest filial del Futbol Club Barcelona, on la gent podia veure les matinals de futbol, fins la construcció del miniestadi. Exactament igual, que fa molt poc el miniestadi ha estat substituït precisament per l'estadi Johan Cruyff, aquell personatge que havia jugat aquí aquesta primera sacada d'honor en aquest partit d'homenatge.